Hola, som Com un llum, tornem a estar a l'Àtic 22, aquesta vegada en una residència, i avui que hem entrat per primera vegada, què ens han trobat? Els camerinos nous. Uns camerinos superxulos. Superxulos. Estem assajant el nostre proper espectacle que es diu Safareig, anàlisi semàntic de l'amor. I és un espectacle musical de 3 veus a capella. I a més va sobre llenguatge, sobre amor, filosofia, moltes coses. Parlem llengua de signes catalana, moltes coses. Encara no sabem ben bé com és perquè tot just ho estem assajant. Així que si el voleu veure, veniu a l'estrena o veniu-nos a fer una visiteta aquí a la residència de l'Àtic. Això sí, amb mascareta i gel hidroalcohòlic. Hola, nosaltres som Les Fugitives, una companyia de teatre fundada per Judit Corona, per Laia Pujol i per Mediatent, el 2016, que sempre apostem per dramatúrgies on la dona o les dones siguin les protagonistes. En aquesta nova temporada podrem fer una residència a Tarantana i el projecte que farem la residència és T'adeix, amor, la mar com a penyora, que és l'adaptació teatral del relat homònim de Carme Riera. Per aquesta obra de teatre tenim un equip artístic de luxe. El repartiment està format per Judit Corona, per Rafaela Ribas i per Gina Clotet i està codirigit per la Laia Pujol i per mi mateixa. I ve comptar amb el suport d'un teatre de referència a l'hora d'assessorament, de difusió, de comunicació, és a dir, no només la residència, sinó tot el que comporta és una supersort i res que tenim moltes ganes de posar-nos en marxa, de fer aquesta residència i sobretot de poder mostrar aquest projecte ple de sensibilitat i dolor amarg. Hola, soc la Sílvia Navarro i durant el mes de març, juntament amb la Laura Vilacremer i l'Andrea Artero, estarem fent una residència al Teatre Tarantana per treballar i experimentar sobre un text que tracta de dues dones que es retroben en una nit de la fase 1 del confinament. Aquest text, que de moment encara no té títol, però sí que té forma i estructura, ha sigut escrit durant el confinament per un grup de 10 dramaturgs i dramaturgues residents a Sants, que ens hem autodenominat les dramaturgues de Sants. És un text fet a 20 mans i és el segon dels textos que hem creat durant aquest confinament. És mort? Qui? Aquest bitxo. Aquest bitxo és el teu germà i no està mort. No es mou. Filla, si estigués mort faria mala olor. Fa mala olor. Fa olor d'armadillo. Amb el temps t'hi acabaràs acostumant. Goyo, Premi Ciutat de Manacor de Teatre 2020. Text, Alberto Ramos. Direcció, Pep García Pascual. Intèrprets, Xavi Cassan, Sílvia Alabart i Núria Florença.